I com està en aquests moments el projecte de l'Espai Cràter d'Olot, centre museogràfic d'interpretació del patrimoni natural a la ciutat? El darrer ple municipal va aprovar sol·licitar un préstec d'€1.500.000 per avançar l'ajuda que ha de venir del Fons FEDER europeu. La proposta va ser aprovada amb els vots favorables de Junts per Catalunya, el Govern i el PSC, i els vots contraris d'Esquerra i la CUP, que també són contraris al projecte perquè no el veuen necessari. Les obres funcionen amb normalitat i a l'Ajuntament ja no li preocupa el termini d'execució, ja que el Fons Europeu ha allargat el termini a causa de la pandèmia de la Covid. Les excavacions per fer els pous de geotèrmia, tot i que profundes, tampoc no han trobat obstacles. L'obra ha d'estar enllestida a l'estiu del 2021. Paral·lelament a l'execució dels treballs, l'Ajuntament desenvoluparà el pla de mobilitat a l'entorn de l'equipament. I serà una oportunitat per la ciutat per fer unes millors connexions de la zona del cementiri amb la zona baixa del Morrot, és a dir, amb la zona de l'Avinguda França. Això és uns carrers que en aquest moment encara no existeixen però que estan en el planejament, serà una bona oportunitat per fer-ho. I després el que també posarem ja molt aviat a licitació són tots els treballs de la part perimetral, és a dir, l'encaix d'aquest equipament amb tota la zona de la plaça de Braus, el carrer Macarnau, la pujada de Sant Francesc. Són treballs necessaris que a més s'han d'executar en paral·lel perquè el que no podem fer és posar en funcionament aquest equipament sense haver resolt tots els problemes de mobilitat o d'encaix urbanístic que puguin tenir amb el seu entorn. Bé, la veritat és que és una obra que va sense interferències.